Hola, bon dia. Imagineu-vos viure en un temps llunyà on tot està controlat per uns robots que tenen més importància que un simple ésser humà. A més, en aquest món, els humans no tenim ni veu ni vot. Què penseu? Seria aquesta una situació que realment desitgem? Creieu que realment seríem feliços? Hola, molt bon dia. Som Pau Roque, Marc Morraja, Joan Pitarch i Arnau Lletja. I venim de l'IES per Enric Barreda i Edo. També volem agrair als nostres professors Emili Barreda i Josep Antoni i a la UGI per haver-nos proporcionat aquesta oportunitat. Jo seré l'encarregat de fer la introducció en contra defendent que les noves tecnologies no donen la felicitat. I per això ens basarem en una sèrie d'arguments. El primer, és evident que en els últims segles la tecnologia ha augmentat moltíssim, però no hi ha cap evidència de que això hagi augmentat la felicitat. De fet, hi ha bastants indicadors de que no ha estat així, els quals més tard el meu company Joan esmentarà. Segurament l'equip contrari intentaran demostrar-nos que la tecnologia ens fa la vida més fàcil. Clar, ens fa la vida més fàcil, clar, però no hi ha que confondre comoditat amb felicitat, ja que una vida més còmoda no necessàriament vol dir una vida més fàcil i més feliç. Com podem veure en la foto, si la tenim, estem ben envoltats de tecnologia i això pot fer-nos la vida més fàcil, però també ens genera molt d'estrès, el que això té una conseqüència directa, que és que la nostra vida ens fa més difícil i siga menys feliç. En segon lloc, volia plantejar-vos una pregunta a tots els que estem així. I és que si penseu que la tecnologia augmenta el control sobre les nostres vides. Com tots sabem, les noves tecnologies ens ajuden a accedir ràpidament a allò que volem saber i desitgem saber, i això és una molt bona funció. Però no hem d'oblidar que no tot és bo, ja que a causa dels micròfons implantats en els nostres telèfons mòbils, per exemple, així, tenim uns micròfons implantats que en tot moment estem controlats i no tenim una cosa que hauríem de tindre tots, que és la privacitat, que ha de ser lliure i tots hem de tenir. És evident, o per almenys així no ho creiem, que la llibertat és un element fonamental per a ser feliç i, per tant, les preguntes que hauríem de fer-nos són dos. La tecnologia ens fa més lliures i ens ajuda i ens fa la vida més fàcil? En part sí, ja que podem trobar amb facilitat el carrer on viu un amic o una duda que fa ja fa temps que ens envolta el cap i volem saber. Però la tecnologia també es controla. A través del Big Data, les empreses el que fan és obtindre les nostres dades i tindre-les al seu abast. Amb totes aquestes dades, ajusten les seves estratègies comercials i influeixen moltes vegades aconseguint-ho en nosaltres i el que més important, en les nostres vides. Per tant, és bastant dubtós que la tecnologia augmenti la nostra llibertat, pel que sense privacitat no hi ha llibertat possible. Un altre tema important en aquest debat són els treballs del futur i amb els quals estan relacionades les noves tecnologies. Ara posaré un exemple. Avui en dia, segurament tots els que estem així coneixerem les empreses de repartiment d'aliments a domicili a través de les apps com Deliveroo, Glovo i moltes més. Si realment aquestes formen part dels treballs del futur, el nostre equip i jo creiem que no estan ben remunerats. A més, no ens hauríem de donar molta felicitat, ja que considerem que és una nova d'explotació laboral. Podríem dir, doncs, que la tecnologia es basa en molts casos en l'explotació laboral i d'altra gent ajena a nosaltres. Per tant, per culpa de la tecnologia no podríem ser veritablement feliços en aquestes condicions, ja que no podem basar la nostra possible felicitat en el sofriment d'altres persones. Ara, esmentaré dos arguments més, que més avant el meu company Joan també s'encarregarà d'explicar-nos un poc millor. El primer, la tecnologia, tal com està avui en dia, no és mediambientalment sostenible. El que vull dir en això és que la tecnologia provoca molta contaminació, com podeu veure en la foto. Passa-la, per favor. Mireu, aquestes són molt males condicions de vida en alguns països. L'altre argument que després esmentarà el meu company serà que tenim molta més informació en la red, però això no vol dir que estigui més ben informat, ja que moltes vegades ens costa contrastar les informacions. És a dir, hi ha moltes notícies falses que ens fan creure que són verdaderes, però que en veritat no ho són. Val. I per últim, tornant ja als arguments del treball del futur, què ens costaria baixar baix de casa, al barquenyà, baix de casa que tots tenim, i comprar-nos un bocadillo? Doncs jo crec, en la meva opinió i el nostre equip, pensem que no ens costaria res, però que és un dels principals problemes que les noves tecnologies estan creant, que és que estan creant la societat. Impacient, exigent i malfeinera. Moltes gràcies a tots per escoltar-me.
Hola a tots i a totes. Nosaltres som Gonzalo Vicente Vilalta, Anja Tena Molés, Judit Pita Estena, Toni Fuentes Tena i jo, Ivan Roig Olivo. El grup de 5 alumnes de quart d'ESO de l'IES per Enric Barre d'Alledo de Benassal. En primer lloc, volem agrair als professors que ens han acompanyat així, que són Emilio José Barre de Ferrando i Josep Antoni Andrés Pérez, i dir que sense ells res de sobre ha sigut possible. I també agrair a la Universitat Jaume I per donar-nos l'oportunitat d'estar així i per adaptar-se a les condicions meteorològiques que ens oferta Benassal. Nosaltres estem així per a debatre el tema de la tecnologia augmenta la felicitat. Primer, per a poder debatre això, hem de saber bé la definició de felicitat. Entenem com a felicitat el sentiment que tenen els humans que es proporciona plaer i quan no tenen preocupacions. Segons els antics grecs, dos condicions eren necessàries per a ser feliços, que eren l'absència de preocupacions i l'absència de dolor físic. Ara, sabent això, podem passar a explicar de quina manera ens fa feliços la tecnologia. Una de les principals fonts que aporta felicitat a la tecnologia és l'oci. Hi ha molts exemples mitjançant l'oci i la tecnologia, com per exemple l'ús d'aplicacions, l'ús de videojocs, escoltar música, mirar pel·lícules, mirar vídeos, consultar pàgines web, etc. Jo, quan miro alguna pel·lícula o miro algun vídeo o utilitzo alguna pàgina web o qualsevol cosa, jo ho estic disfrutant. A mi em fa feliç. I a més, estic segur que vosaltres, quan feu alguna d'aquestes coses, també ho esteu disfrutant. Veritat? Bé, però això no és l'única cosa que ens aporta felicitat la tecnologia, ja que un altre exemple molt important és el de les compres. Vosaltres sabeu com eren abans les compres de certs productes quan no hi havia tendes online? Abans, quan volies comprar, per exemple, un llibre, tenies que anar a la llibreria més propera. I si vius a un poble, segurament no trobaràs ninguna llibreria i tindràs que desplaçar-te a la ciutat més propera, amb les despeses que comporta. I en canvi, avui en dia, simplement encomanant per internet a una tenda online que vengui llibres, com Amazon o la Casa del Libro, pots comprar un llibre sense tindre que desplaçar-te, ja que un repartidor te'l portarà a ta casa. I els llibres només són un exemple de tot això que pots comprar. Aquest exemple de les compres online també és un exemple d'una barrera que s'ha trencat entre el poble i la ciutat, on entre altres també estan el tema de la comunicació a distància, el tema del cine des d'una aplicació com el Netflix, on pots veure pel·lícules quan vulguis, i el tema del treball a distància, que pots treballar tranquil·lament a casa per internet. Parlant d'això, una gran font de felicitat que ens aporta la tecnologia és el tema de comunicar-se a distància, ja que si, per exemple, el teu germà gran està vivint a l'estranger, si no fos per la tecnologia, tu no podries comunicar-te amb ell des de casa. Tindries que anar a l'estranger a veure'l. Però ara, gràcies a la tecnologia, amb aplicacions com l'Skype, pots fer una videollamada i comunicar-te amb ell des de casa. Però l'Skype només és un exemple, ja que hi ha moltes més formes de comunicar-se a distància mitjançant aplicacions com especialitzades en la comunicació com el WhatsApp o mitjançant l'ús de videojocs com el Fortnite, on et pots comunicar amb gent que no coneixes i fer noves amistats. Però també cal dir que la tecnologia cal utilitzar-la amb sentit comú i moderació, però ens dona aquesta facilitat de comunicar-nos. Un altre tema important de la felicitat que ens aporta la tecnologia és el de l'educació. Abans, per a poder estudiar una cosa o feina concreta, et tenies que desplaçar al lloc d'ensenyança de so. I moltes persones que volien aprendre-ho, potser no ho feien perquè se tenien que desplaçar i la distància que tenien que recórrer era molt gran i se tenien que allunyar de casa i no ho feien al final. Però ara pots estudiar el que vulguis des de casa per internet, només cercant a un buscador la cosa que vols aprendre i t'apareixen moltes opcions diferents per estudiar-ho. Que aquestes facilitats per a poder fer el que ens interessa des de casa ens fa feliços. Però hi ha més facilitats també, ja que un altre tema important és el tema dels aliments. Gràcies a la tecnologia hem pogut cuinar i preparar els aliments, d'una manera més ràpida que abans, com per exemple cuinar la carn o cuinar un pastís al forn. I també hem pogut conservar els aliments a la nevera, cosa que ha ajudat molt. Podríem continuar donant més arguments. Els nostres companys vos en donaran alguns més, però creiem que ja hem demostrat bé que la tecnologia ens dona la felicitat. Moltes gràcies per escoltar-me.
Molt bon dia a tots i tot. Això va. Sí. Molt bon dia a tots i totes. Jo sóc Joan i vaig a refutar algunes de les idees de l'equip contrari. L'equip contrari a parlar sobre mirar pel·lícules, mirar vídeos, visitar pàgines web, però això simplement és felicitat momentània. Estàs feliç en el moment en què entres a la pàgina web i la mires. Però, per exemple, grans plataformes com per exemple Netflix, que ens proporciona sèries, al final estan treballant en l'addicció que tenim les persones a mirar sèries o contingut multimèdia. I per això creiem que això no augmenta la felicitat de les persones, perquè l'addicció no augmenta la felicitat. Estem addictes a alguna cosa i això no ens fa feliços. Un altre tema que també ha comentat l'altre equip és sobre l'educació. Finlàndia és el país que té el sistema educatiu més eficaç del món. I fa uns anys va tindre la iniciativa de començar a ficar noves tecnologies a les aules. No obstant això, farà poc de temps van decidir llevar-la perquè això distraïa els alumnes i a part no s'esforçaren ja que es resultava molt més fàcil buscar informació a internet que pensar per ells mateixos. Sí, el cas de Finlàndia és molt interessant, però el que van voler fer fa uns anys va ser implementar completament la tecnologia dins del sistema educatiu. Ja fins i tot no ensenyant a escriure manualment, sinó des de petits, ja teclejant. Però i no s'ha eliminat radicalment la tecnologia, se segueix utilitzant, l'únic que no tant radicalment, per això que el que nosaltres defendem és que la tecnologia moderadament i amb un correcte ús sí que ens dona la felicitat. No ens ho podeu negar. Hi ha una pregunta? Sí, que el cas de Finlàndia. Què vols que t'explico del cas de Finlàndia? Que si Finlàndia és un dels països de més bona educació, no tindrà relació en que sigui un dels països amb més tecnologia? Però Finlàndia va decidir implantar les tecnologies, però s'han donat compte que això no era bo al sistema educatiu. No me referia a que l'han llevat completament de l'educació, però això distraïa els alumnes i a part no s'esforçaven. I d'altra banda, si per moltes tecnologies que tinguin, per més tecnologies que tingues, tu no aprendes més. Si no vols aprendre, no aprendes en tecnologia o sense. A part, també, com bé ha dit el meu company Pau, la tecnologia augmenta de forma exponencial, però no hi ha cap evidència que afirma que això també ha augmentat la felicitat de les persones. La felicitat s'ha intentat mesurar diverses vegades i s'han donat compte que no té cap relació amb la tecnologia. I, a més, hi ha bastants indicadors que diu que les persones no són felices després dels grans avanços de les tecnologies. Com, per exemple, la quantitat de persones que s'han intentat llevar la vida avui en dia a pesar de totes les tecnologies que tenim, o la increïble quantitat d'antidepressius que es venen avui en dia en les farmàcies. Però no solament per això creiem que la tecnologia no ens fa més feliços, sinó també perquè produeix residus. Ahir veu una sèrie de dades que diu que 41,8 milions de tones d'escombraries electròniques a nivell mundial s'han produït des de fa solament 10 anys. I també una altra dada que ens va quedar l'atenció és que 44,4 quilos de recursos naturals s'utilitzen solament per a fabricar un telèfon mòbil, el qual produeix més de 315 milions de tones de recursos naturals destruïts en solament 10 anys. Tenia més arguments, però no me queda temps, així que els explicarà el meu company Arnau. Moltes gràcies a tots. I començaré la meva refutació. Com bé heu dit, els meus companys, heu dit arguments molt bons,
però veiem que té una altra part, el que té dos cares, una part d'una bona, la que heu dit, i una negativa. Una, heu dit que la comoditat no és el mateix que la felicitat, per això que les tecnologies no es la porten. Però bé, a cas no som més feliços com més temps lliure tenim? Si tenim més comoditat en el nostre dia a dia per fer coses, no tenim també més temps lliure per dedicar al nostre oci i ser més feliços? També el tema de la privacitat. La privacitat la tens si la vols tindre, és a dir, si tu no dones dades personals per internet, ningú podrà llevar-te-les. Aleshores, la tecnologia no té per què llevar-te la teva privacitat. Tenim l'opció d'utilitzar tecnologia sense poder donar dades personals, amb una certa limitació. També el tema de les energies renovables. Tenim la tecnologia que, desgraciadament, dona molts residus a la naturalesa. És negatiu, però també la tecnologia dona la solució. Existeixen les energies renovables, per exemple els cotxes elèctrics, o el poder reciclar tots aquests aparells. És culpa dels humans si això està passant, perquè tenim els recursos per previndre-les gràcies a la tecnologia també. També el tema de la llibertat. Nosaltres som de poble i evidentment volem que es conserven i seguisca la vida en ells plena. La tecnologia ens ha donat llibertat a la gent de poble. Tenim més oportunitats i és evident que no és tot utilitzar tecnologia en el poble, sobretot compres per internet. Si tenim l'opció de comprar en les tendes del poble, ho devem fer, però no tenim més que els recursos bàsics per comprar. Aleshores, està molt bé l'opció que tenim de comprar per internet les coses que no podem comprar en tendes físiques. Això ens dona vida als pobles i oportunitats per a la gent que vivim en ells. També el treball en casa, etc. Aleshores, si els pobles es conserven, la nostra felicitat, per la meva almenys i la dels meus companys, els que seran de poble i els que empatitzen, també la conservaran. També temes com la medicina. La mortalitat és molt més reduïda des que podem accedir a tecnologia i només cal veure-ho en els percentatges de la mortalitat infantil o en general esperança de vida en pobles, en països on podem accedir a la tecnologia i en els que no. Dis. No entenc, com? També l'educació. Això, el que està passant ara mateix, ens està educant. No seria possible sense la tecnologia. Mireu al vostre voltant. És molt important. En el nostre institut s'utilitzen tauletes digitals. A mi m'ajuden perquè el meu aprenentatge sigui més lleuger. Aleshores, en tots aquests temes de privacitat, llibertat, educació, sanitat, la tecnologia, pensem que sí que ens aporta la felicitat. Aleshores, més temps lliure, salut per als nostres familiars. Això ha sigut tot per mi. Moltes gràcies per escoltar-me i per l'intent de preguntar. Hola, jo sóc Arnau Letxa i us vaig a fer la segona refutació en contra de la tecnologia. Com ha dit el meu company Joan Pitarx, la tecnologia no ens fa més feliços. Ara us vaig explicar tres arguments en contra. Què seran? Passa, per favor. La feina i la tecnologia i els estudis i la dependència tecnològica. Començaré dient-vos la feina i la tecnologia. Cada gran avanç
tecnològic ha fet perdre molts jocs de feina. Per exemple, la revolució industrial ja va fer que molts artesans perderen el seu lloc de treball. Un petit dubte, relacionat amb el primer que has dit. Ah, si la tecnologia no ens dona la felicitat perquè tot el món la gasta, la tecnologia. Per en la societat que ens hem educat des de xicotets, els pares per a distraure els xiquets ja es donen la tablet per a mirar YouTube en vez de donar-li jocs per a entretindre's manualment. I això que has dit, que la revolució industrial va llevar molts jocs de treball, és veritat, però també va donar molts per fer màquines i això. Sí, però en les empreses que es van crear, sobretot treballaven xiquets i dones perquè eren més barats i estaven molt explotats. Un altre exemple seria en l'actualitat que molts treballs, com per exemple tancar caixes o paletitzar objectes, han sigut reemplaçats perquè donava feina a centenars de persones, han sigut reemplaçats per màquines. Però a veure, sí, és cert que n'ha creat de nous, programadors per a que funcionen, fàbriques per a crear-les, però n'han llevat de molts més. Que nosaltres, el nostre grup, no defenem que se lleven totes les màquines, volem una igualtat. Un altre inconvenient és la tecnologia en els estudis. Aquí, mentre no estava estudiant, no he assenyalat el mòbil o li han enviat un correu. I una de dos, o t'ha distret, o l'has agafat i l'estona que tenies per estudiar ha volat i ja no l'has aprofitat. Que a veure, sí, és molt còmode no saber qui és Johnny Cash, cantar i compositor de country, obrir la Wikipedia i en un sol clic saber-lo tot sobre ell. Però això és bo o roïn? Nosaltres pensem que és roïn, ja que sí, el treball estarà bé i tindràs bona nota, però la nostra capacitat cognitiva en un futur no estarà plenament desenvolupada. I a casa el fet de que tinguem molta informació i disposem d'ella, de moltes fonts i molt més extensa en menys temps, no és positiu? Sí, tens raó, però aprens molt més buscant-lo tu i esforçant-te, buscant-lo en una enciclopèdia o en fonts d'escola o coses així. Per últim, vos xerraré sobre la dependència tecnològica. Avui en dia les persones necessitem la tecnologia per a tot. En el sector de la cuina, per exemple, la tauleta per a tallar no es gasta. Hi ha màquines que fan que es tallin a soles. Bé, en tot això, a què vull arribar? Fa 50 anys no existia tot això, ni mòbils, ni videojocs, ni tauletes digitals, ni res, que són coses molt individualistes on jugues tu soles. Els nostres avis jugaven a les caniques, a les vídies i al mocador, que són jocs molt més sociables i d'equip. A casa tu no vas estar més content jugant a l'exterior amb els teus amics que estan sols a casa? Per últim, vos diré que la felicitat no està relacionada amb la tecnologia perquè tot això ens dona un moment buit i ens fa sentir malament perquè no ens mereixem de casa. Moltes gràcies per escoltar-me. Hola a totes i a tots, sóc Toni Fuentestena i us vaig a fer la segona i última refutació. Bé, en primer lloc, has dit que la tecnologia ens ha llevat molts llocs de treball. Bé, això en la revolució industrial ja ho deien els ludistes i van estar completament enganyats. Deien que al final ningú tindria treball i de moment la majoria de gent té treball. Sí, hi ha una taxa important d'atur, però seguim tenint treball. A l'hora que es destruïssin treballs, se van creant contínuament treballs nous. Això sempre ha passat i sempre passarà. En aquest moment, és difícil moltes voltes acceptar un canvi.
Recordem sobre els principis del 2000 amb la llei antitabaco. Al principi va aparèixer que allò seria el final de tot, la gent no podia admetre que no se pogués fumar per ahir, i ara és el més normal que estigui prohibit fumar a molts llocs. Per això que és una cosa que moltes vegades en el present els canvis són difícils d'acceptar, però a llarga distància veiem que no estan tan estranys. Per això que el treball que ara ens faig, que les màquines ens llevaran tot, segurament d'aquí uns anys, com aniran i continuant treballs nous, veurem que això no és cert. Sí? Tu penses que la gent que està en l'atur per culpa de les màquines estaran molt contentes? Segurament no. Això està clar. Però una, hi ha més treballs disponibles, i una altra és la cosa de que no hi haguen determinats llocs de treball. Però no és només cosa de les màquines. N'hi ha, per exemple, a molts metges en l'atur, i no és perquè el seu treball els hagi substituït una màquina. És qüestió de que no hi ha suficients hospitals, no hi se vulgui contractar suficient gent. Sí, gran part de l'atur està produït per les màquines, però no tot. Per això que l'atur és un tema que les màquines han fet molt de mal, però no l'han fet tot. Per això que... I a més, un altre dels temes que heu dit és l'educació, que ens distrauen les tecnologies, vale? Nosaltres, a la nostra classe, tenim pantalles digitals des de fa molts anys. I són útils. Encara que veig que la tecnologia ens distrau, són molt útils. Mira, anem a posar exemples. Classe de biologia. Donem, per exemple, tipus d'animals. Tots els subtipus. Quina millor manera que en més de llegir només el llibre, en la pantalla anar posant exemples de diversos d'aixòs. En les imatges és una manera que es fa la classe molt més entretinguda, molt més dinàmica, i per a nosaltres també és millor, perquè podem conèixer més coses, no només el que està al llibre. Classe de geografia. Antigament fem falta tindre tots els mapes físics. Ara necessites el mapa polític de França. Si no, i no el tinc. Uf, què passa? Però si, avui en dia anem, Google, imàgenes, mapa polític de França. Mos és ahir, en un moment. Això no us podeu negar que és un gran avanç. Sí, digues? Vale. No creus que ens distreuen molt les tablets allà a l'institut? És a dir, des que estem, les classes sí, es fan més amenes, però moltes vegades mirem molt a Google coses que no tenen res a veure a classe. Estem donant una classe d'història i el nostre professor diu busca qualsevol cosa, i nosaltres, en més de buscar allò, pues, claro, ho busquem, però acabem distraient-nos una altra cosa. I tu, jo i tots ho hem fet, això. Això és molt a causa de que molts alumnes són molt mal feines, moltes vegades, perquè es prefereixen distraure-se. La tecnologia en si no ens està fent mal, ens donen l'oportunitat. Que molta gent no les utilitza bé és un altre problema. Per això que no em podreu negar que la tecnologia és una cosa que meravellosa. Ens donen moltes oportunitats per aprendre, per a viure millor. No ens podeu negar que això no ens fa feliç, perquè és que ens fa feliç. És una cosa... En tants temes com l'educació, l'entreteniment o qualsevol cosa, és que la tecnologia ens fa feliços, no us ho podeu negar. Gràcies per la vostra atenció. Hola a tots i a totes, jo sóc Arantxa i vaig a exposar la conclusió a la que m'ha arribat el meu grup i jo. Com molt bé han exposat els meus companys i companyes, nosaltres creiem que la tecnologia sí que ens ha fet feliços, o millor dit, ens ajuda a aconseguir la felicitat. Com ho fa? Ajudant-nos a realitzar les coses que ens agraden i ens fan sentir-nos satisfets, amb coses tan simples com escoltar la cançó que ens agrada. Abans de tot vull fer una petita recopilació de tots els arguments que s'han donat. Per exemple, l'equip contrari ens ha dit que la tecnologia comporta l'explotació de persones i algunes notícies falses que ens poden donar informació contrària a la que volem, però nosaltres creiem, el nostre grup creiem, que la mateixa tecnologia que ens produeix aquests problemes és la que ho pot solucionar. I a més, alguns arguments que ha donat també el meu equip és que hem de saber utilitzar la tecnologia
I la tecnologia, igual que totes les altres coses, podem obtindre d'ella un resultat positiu o un resultat negatiu. Tot depèn de com tu li ho vulguis donar. Si entrem en l'àmbit de l'educació, com ho han dit el meu grup, hem pogut observar que l'aplicació de les tecnologies ha facilitat i millorat notablement l'aprenentatge, encara que a vegades ens pot distraure, com ja hem comprovat abans. I és que gràcies a elles actualment estem a un simple clic d'escoltar una cançó en qualsevol idioma i poder millorar la nostra pronunciació i tenim al nostre abast una gran quantitat d'informació. A més, si ens posem en el cas d'una persona que no pot assistir a les classes físiques per qualsevol circumstància, té l'opció de fer les classes online i poder assistir. Per tant, aquest també és un clar exemple de les coses positives de la tecnologia. Ara, com molt bé ha explicat el meu company Ivan a la introducció, ens centrem en les barreres entre poble i ciutat. Abans, la gent del poble no tenia a l'abast la mateixa quantitat i varietat de productes que la gent que vivia a les ciutats. Nosaltres, que som gent de poble, actualment al poble només tenim supermercats, però també podem obtindre productes que se venen a grans comerços, com per exemple a Castelló, gràcies a les tendes online. I això ha millorat notablement el repoblament als pobles, ja que podem obtindre els mateixos productes sense la necessitat d'estar ací. Després de totes les idees que hem exposat i tots els arguments que hem donat, no creu vosaltres també que la tecnologia sí que ens aporta la felicitat? No sou feliços gràcies a aquesta tecnologia que ens augmenta la qualitat de vida? No considereu felicitat el poder comunicar-vos amb la gent que estimeu i no podeu veure? Recordem, la tecnologia en si no ens dona la felicitat, però és un mitjà per aconseguir-la. És l'ús d'ella el que ens farà més o menys feliços. Gràcies per la vostra atenció. Hola a tots i a totes, som el Morraja i avui vaig a fer la conclusió. Avui intentaré resumir alguns dels arguments que han presentat abans per tal de demostrar que la tecnologia no augmenta la nostra felicitat. Com ho han explicat els meus companys, no hi ha estudis concloents que afirmen que la tecnologia augmenta la nostra felicitat, a pesar de que això s'hagi intentat. A més, la tecnologia ens ha fet la vida més còmoda, però això no de confondre comoditat amb felicitat. I a més, fa 80 anys, la gent no era feliç? Podeu preguntar als vostres avis a veure què us contesten. Home, és clar que en aquella època la vida era molt dura, sí, però no, això no té res a veure que potser en algun moment siguin feliços. També hem de pensar que la tecnologia és perillosa perquè creiem que per el control. Des del moment en què tenim internet o entrem a internet, les grans empreses observen el que és de cerquem en internet i després per a després entrar-nos els anuncis. Avui en dia estem localitzats per el GPS del mòbil. Les grans multinacionals saben els nostres gustos amb els cercles que fem. Saben el que pensem i el que fem sabes, a les xarxes socials. Viviu tranquils sabent que esteu controlats cada vegada que entreu a internet? Sou feliços vivint amb aquestes preocupacions? Tampoc hem d'oblidar el tema de que hi ha persones de països del tercer món que són explotades cada dia perquè nosaltres tinguem el nou smartphone de moda. És el tema del coltan, que segurament tots haureu sentit parlar d'ell. El coltan és un mineral fonamental per al funcionament dels aparells electrònics i s'extrau sobretot de les mines de la República Democràtica del Congo. I són zones on la gent treballa en zones en condicions de semiesclavitud. Entonces, sou feliços sabent que aconseguir la vostra felicitat a costa del sofriment d'altres persones? Ara vegem-ho d'una perspectiva històrica. Antigament, una guerra provocava moltes morts, sí, però no a escala de com podria provocar-ho avui en dia. Fletxes, espases i preses propulsades mataven, sí, però no es poden comparar amb l'armament d'avui en dia. Des del principi de la humanitat, la gent hem utilitzat tota la tecnologia per a fer-nos mal entre nosaltres. Des d'espases a pistoles, de pistoles a missils i de missils a bombes atòmiques. Aquestes coses són font de guerra, però són font de felicitat. Un exemple clar seria, per exemple, la Guerra Freda. En aquella etapa, molts països van aconseguir la bomba atòmica, una arma que a l'acabar la Segona Guerra Mundial quasi ningú tenia.
També, durant la guerra freda es va desenvolupar la bomba d'hidrogen, una bomba 100 vegades més potent i més destructiva que la bomba atòmica. I finalment, el model tecnològic actual es basa en una explotació de recursos que no és sostenible, ja que és depredadora a nivell de matèries primeres i difícil de gestionar a nivell de residus, tal com s'ha pogut veure en la cimera celebrada en Madrid. Els humans han creat un problema que ara estem tenint molts problemes en solucionar. La solució pot ser no és més, sinó més tecnologia. En definitiva, creiem haver demostrat que un cert nivell de tecnologia és necessari, però no hi ha res més que demostre que equival a més tecnologia. Hi ha més felicitat. I els problemes generats per la tecnologia aconsellen que frenen un poc la carrera tecnològica que hem emprès. Moltes gràcies.